Com has plantejat la teva aportació en aquesta 7a edició de l'Olla de Núria? Bé, és el manifest que la plataforma per a les seleccions ha fet en molts altres àmbits esportius i aquest aplicat a la cursa, manifest dels esportistes per la independència. Jo en faré una lectura. Estic una mica inquiet perquè mai no m'havia passat que just després de llegir jo una cosa tothom sortís corrent, i això és el que avui passarà. Disfrutarem una mica, veurem com passeu per allà al Sant. Molt bé. Diga, molt bé, diga, Marta. Diga, bravo. Diga, molt bé. Ens acompanya ara el director de la 7a edició de l'Olla de Núria, en Pep Isquer. Ara ja hem engegat, ja ha sortit la clàssica, algunes de les categories de l'Olleta. Quin balanç podríem fer fins ara? Balanç, bueno, nosaltres ens hem relaxat una mica perquè molts nervis des de divendres al migdia que estem aquí vetllant per la cursa i el dia és perfecte, temperatura magnífica pels corredors, en alçades, vent zero, vull dir que estem molt contents del dia que ens fa. Recordem això, els nens han de córrer sols. Sí senyor, Marc Pinsac, guanyador d'aquesta clàssica Vall de Núria, 7a edició 2013. Punt final, fort aplaudiment de tothom.